11 mesos ens varen presentar en un lloc entranyable de la València al Micalet, perquè el Micalet jo crec que és un dels llocs més entranyables de la ciutat, i 11 mesos després hem de dir que hem fet una feina important, una feina que jo crec que va tenir un final de la presència per primera vegada de l'esquerra nacionalista, de l'esquerra verda i de l'Ajuntament de València, i ho anem a aconseguir per una idea, perquè nosaltres tenim unes propostes per a la ciutat prou alternatives, prou diferents, unes propostes pensades per a fer una ciutat on es puga viure. A més de que bonica és València, volem que València sigui un lloc on es puga gaudir, on es puga tenir un servei d'un país avançat, on es puga tenir un trànsit, un transport, una mobilitat sostenible, una ciutat que puguem apreciar el seu patrimoni, que no es destruïsca, una ciutat, en definitiva, que siga la capital del Mediterrani, de la bicicleta i d'una altra forma de viure. Per tot això, estic convençut que el dia 22 de maig anem a tenir uns resultats excel·lents per a començar a canviar aquesta ciutat, que és una ciutat preciosa, que és una ciutat entranyable, però que tants anys de govern d'una mateixa persona l'ha fet una ciutat un poquet trista, una ciutat amb una de llibertat i una ciutat, per què no dir-ho també, un poquet casposa.